Compte enrere per la Festa Major de Terrassa. Avui s'ha presentat el programa d'aquest any. L'Ajuntament ha reduït el pressupost en un 7%. Malgrat això, hi haurà més activitats que l'any passat, fins a un total de 290. Una Festa Major que, segons el consistori, genera riquesa i activitat a la ciutat. A més, enguany tindrà un marcat caràcter solidari. El tret de sortida serà el divendres 28 de juny. Bona nit. Aquesta és la imatge que hem triat per obrir l'informatiu d'avui. Però aquest dilluns se'ns ha deixat altres notícies destacades. Com és habitual, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Ramon Espadaler presenta els mitjans aeris per combatre els incendis enmig de les protestes dels bombers. El conseller diu que s'ha fet un esforç per mantenir el nombre d'aeronaus i reduir només un 1,6% dels efectius. El barri de la Font de l'Espardanyera compta amb una nova plaça que s'ha inaugurat aquest dissabte. Les obres de millora van començar fa 4 anys. Èxit de la quarta edició del De Tapa en Tapa, la ruta gastronòmica de Terrassa. Segons el Gremi Empresarial d'Hostaleria, s'han venut més de 60.000 tapes, la xifra més alta des que es va iniciar l'activitat. Als esports coneixerem més a fons Iñaki Aguilar, el flamant fitxatge de l'equip de waterpolo del Club Natació Terrassa. El porter de la selecció espanyola ja es troba a Turquia per participar als Jocs del Mediterrani, juntament amb el seu nou company, Ricard Alarcón. En el bloc esportiu també veurem imatges de la cursa de la campana de Vacarisses disputada ahir. Ho veiem en començar. Avui s'ha presentat el programa de la Festa Major de Terrassa. Enguany el pressupost s'ha reduït en un 7%. Malgrat això, l'Ajuntament assegura que no s'ha de veure la festa com una despesa, sinó com una inversió per la ciutat. La Festa Major és un important generador de riquesa per a la ciutat. Aquesta és la idea que ha transmès l'Ajuntament en la presentació del programa de la Festa Major 2013. El pressupost total ha baixat aquest any un 7% i és de 266.300 euros. Tres quartes parts són d'aportació exclusivament municipal, és a dir, 194.000 euros. L'edició de l'any passat costava un euro a cada terrassenc, aquest any 90 cèntims. L'alcalde, Jordi Ballart, ha remarcat que la Festa Major no és només una despesa, sinó també una inversió. No és un pressupost que es gasta, sinó és un pressupost que circula a la societat, que crea oportunitats de negoci, que crea riquesa, que crea també llocs de treball i oportunitats doncs, per les diferents empreses, pel comerç i especialment doncs, pel sector de l'hostaleria. Es calcula que de cada euro de diner públic invertit en la Festa Major es multiplica com a mínim per 5, penso que això és important, i també és important dir que si calculem el moviment econòmic que genera la Festa Major a partir del consum de 10 euros per persona, aproximadament, això seria l'equivalent doncs, al que podria consumir la gent en un dia normal de Festa Major, que pot ser un entrepà, una beguda i un gelat o un cafè, i tenint en compte doncs, que són 6 dies de Festa Major i que hi ha un trànsit de 150.000 persones, això fa que la festa generi un moviment econòmic directe d'1.500.000 euros. L'Ajuntament ha volgut que la festa d'aquest any tingui un caràcter marcadament solidari. És per això que els comerciants vendran un mocador de la Festa Major a un euro. Els diners que es recaptin aniran directament al rebost. El tiratge inicial és de 2.000 mocadors. D'altra banda, el pregoner d'aquest any no serà cap persona famosa, sinó una voluntària de Creu Roja. Es vol homenatjar així totes aquelles persones anònimes que fan una important tasca social des de les entitats. Però menys pressupost no vol dir menys oferta. Al contrari, aquest any la Festa Major s'amplia i arriba a les 290 activitats, 40 més que l'any passat. Tot seguit, fem ara un breu repàs al més destacat del programa d'enguany. Tot i tenir un pressupost més petit, la Festa Major 2013 incrementa el nombre d'activitats fins a les 290, unes 40 més que l'any passat. El seu inici el marcarà, com mana la tradició, la baixada del Drac de Terrassa des de Sant Llorenç. L'arribada al Raval serà a les 8 del vespre, on l'esperaran les colles de cultura popular. A continuació hi haurà el pregó i un dels moments més emblemàtics i esperats de la festa, la descoberta del capgròs de l'any. La Festa Major manté els actes més tradicionals i que li donen identitat. Són el Raval Infernal i el Correfoc, el Ball de Plaça, la Jornada Castellera i la Cercavila dels grups de cultura popular. El panó el durà l'agrupació sardanista Cert, que celebra el seu 50è aniversari.
La música és un dels ingredients més importants. Mishima, Fangoria, Diango, Quimi Portet, Àlex Ubago, La Salseta del Poble Sec, Estúpida Èrica i Sense Sal són alguns dels artistes que passaran pels escenaris de la ciutat. La plaça Vella, el Vapor Ventalló, la plaça Nova i el Raval de Montserrat. Es manté la reubicació del Parc dels Catalans. Destacar-ne, per exemple, la participació de l'Esbart Català de Dansaires a la Seu d'Ègara. En aquest sentit, la Seu d'Ègara també s'incorpora com a continent de les activitats de la Festa Major. I per què l'Esbart Català de Dansaires? Doncs perquè la seva senyera, el seu estàndard, compleix 100 anys. I fa 100 anys l'Esbart Català de Dansaires doncs, va venir a beneir-lo a l'església de Sant Pere de Terrassa. El Jove Tu També Pots es renova amb la gestió del Consell de Joves de Terrassa i passa a anomenar-se El Jove. Amb el canvi d'organitzadors variarà el seu funcionament tradicional. Es concentraran els esforços en l'escenari principal. Es buscaran actuacions musicals d'estils diferents i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. Torna a la Festa Major Infantil que tindrà el dia de màxima activitat dilluns al Parc de Vallperdís. La Festa Major Solidària estarà ubicada a la Rambla d'Ègara. La vessant esportiva està protagonitzada per la cursa de Festa Major. Tampoc hi faltaran la bicicletada popular i el sempre desequilibrat partit entre la totpoderosa premsa i el modest equip de la Corporació Municipal. Com a novetat, aquest any s'afegeix un campionat d'esquash, un altre de paddle surf, una marxa nòrdica i es recupera el 3x3 de bàsquet. La Festa Major acabarà com cada any dimecres amb el Castell de Focs i la clàssica combinació d'havaneres i rom cremat. Canviem de tema. Avui s'han presentat els mitjans aeris que formen part de la campanya d'incendis d'aquest estiu. El govern manté els 35 efectius de l'any passat. En canvi, ha baixat la partida de personal i això ha provocat una nova protesta del cos de bombers. 35 mitjans aeris, entre helicòpters, avionetes i hidroavions, els mateixos aparells que l'any passat. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha presentat aquest dilluns al matí a les instal·lacions de l'aeroport de Sabadell la flota aèria de què disposaran els bombers de la Generalitat per combatre els incendis d'aquest estiu. Tot i que a priori es planteja una campanya menys complicada que l'any passat, s'ha volgut mantenir el nombre de mitjans aeris perquè preocupa la simultaneïtat dels focs. El conseller també ha fet un clam a la responsabilitat de la ciutadania per no cometre descuits que acaben provocant un incendi. A més d'aquestes 35 aeronaus, la campanya també comptarà amb els helicòpters dels Mossos d'Esquadra, el Servei Català de Trànsit i el del Cos d'Agents Rurals. Aquesta campanya està pressupostada en 36,7 milions d'euros i s'han mobilitzat 15.000 persones. Segons el conseller, s'ha fet un esforç i només s'ha rebaixat un 1,6% el nombre d'efectius. Però en un context en el que els pressupostos tenen una tendència a la baixa, doncs poder ajustar només amb aquesta reducció de recursos humans només en un 1,6% ens sembla doncs, que és un esforç positiu. No? Els bombers consideren que les retallades afecten les seves condicions laborals i també a la seguretat de la ciutadania. Per això protestaven a les portes de les instal·lacions. L'Agrupació de Defensa Forestal ha afirmat a Sabadell recentment que la subvenció ha caigut en un 60% i que no hi ha diners ni per combustible i, per tant, no podran sortir a fer rondes de patrulla. El conseller ha dit que hi ha prevista una reunió amb els sindicats aquesta setmana, però s'ha mostrat escèptic. Creu que no s'arribarà a cap acord. La ONCE ha repartit 1,5 milions d'euros a Terrassa. Ha estat el sorteig del supersou del cap de setmana d'aquest diumenge. L'afortunat ha guanyat 300.000 euros al comptat i, a més, s'emportarà un sou de 5.000 euros al mes durant 20 anys. El cupó guanyador l'ha venut Eva Torrejón i Añez des del seu quiosc del carrer d'Arenys de Mar, al barri del Pla del Bonaire. El sorteig de divendres va deixar també 100.000 euros a Rubí. En el que portem d'any, l'ONCE ja ha repartit a Terrassa prop de 2 milions d'euros i a Catalunya gairebé 38 milions. D'altra banda, aquest dissabte s'ha inaugurat la plaça de la Font de l'Espardanyera, una vella reivindicació dels veïns d'aquest barri, una zona que pertany al terme municipal de Terrassa, tot i la seva proximitat a Matadepera.
al barri de la Font de les Pardanyeres, un cas singular perquè pertany a Terrassa, encara que forma part de la trama de Matadepera. La seva extensió es redueix pràcticament a un sol carrer, però ara ja pot dir que té una nova plaça inaugurada dissabte amb el mateix nom del barri. Aquestes són unes obres que van començar fa 4 anys, ha sigut un procés molt complicat, no exempt de dificultats, però penso que gràcies també a la implicació molt activa dels veïns en el procés, doncs avui tenim un barri més digne, un barri que ha millorat doncs, substancialment el que és el paisatge urbà i els serveis en els veïns i veïnes, i per tant doncs, estem contents, estem satisfets. És evident que encara falten algunes petites millores, però és evident doncs, que aquestes actuacions milloraran doncs, substancialment la qualitat de vida i el benestar de les persones que viuen aquí. Degut a la gran proximitat amb Matadepera, hi ha diversos convenis de col·laboració entre els dos ajuntaments en tasques com la recollida d'escombraries. Els veïns destaquen el sentiment de proximitat amb el poble veí, però es queixen dels inconvenients de ser un barri perifèric de Terrassa. Portem, no sé, 12, 15 anys lluitant darrere d'aquesta urbanització. S'ha costat molt. I això, al final, en el projecte inicial va quedar com la plaça, com un espai públic, no? Nosaltres reclamàvem un altre terreny més a baix perquè això era particular i es va tindre que indemnitzar i tal, i clar, tot això l'hem pagat els veïns, o sigui, l'urbanització pràcticament l'hem pagat els veïns. Encara que al final l'Ajuntament sí que ens va ajudar precisament amb el tema de la plaça i el tema de la depuradora. La placa que dona nom a la plaça encara no s'ha pogut col·locar, però hi serà aquesta setmana. I els expliquem ara que el Mercat de Sant Pere vol donar més facilitat als seus clients. Amb aquest objectiu, ampliarà les hores d'obertura, tot plegat perquè els seus usuaris tinguin més temps per poder fer les seves compres. El Mercat de Sant Pere ha ampliat el seu horari d'atenció al públic. La mesura s'acaba de posar en marxa i pretén donar més marge als clients, sobretot al migdia i al vespre. Els responsables esperen que el canvi es vagi consolidant durant els mesos d'estiu perquè el setembre estigui a ple rendiment. És difícil no compaginar l'horari del mercat amb la feina, donat que només tenim dues tardes de venda a la setmana. Doncs pensàvem que poder ampliar una mica l'horari perquè la gent, quan plega de treballar, pugui venir a fer la compra, doncs ja sigui del dia o de la setmana, doncs era un benefici pel client. Llavors, sempre mirem d'adaptar-nos a les necessitats del client. D'aquesta manera, el Mercat del Triomf obre dimarts, dimecres i dissabte de 8:15 a 3:15. Els dijous fa el mateix horari i obre a la tarda, de 5 a 9:15. Els divendres fa de 8 a 8. El Mercat de Sant Pere té actualment 26 parades actives i 5 de tancades. A finals d'aquest mes n'obre una de nova i a l'exterior dos nous mòduls de fruita. Molts paradistes ofereixen diversos serveis de compra per telèfon i repartiment a domicili. Sembla que la cosa s'anima una miqueta. Tot i així animem a tothom que vulgui posar una iniciativa. Venir a adquirir una parada del mercat és molt més assequible que un comerç a l'exterior i potser per arrencar un negoci pot ser una bona oportunitat. Els responsables comercials estan treballant en un pla estratègic i també creant un pla d'acció a curt i mig termini per donar a conèixer el mercat entre la ciutadania, els seus avantatges i els seus valors. I aquest diumenge s'ha posat el punt i final a la ruta de tapa en tapa. Aquest any la iniciativa gastronòmica ha estat tot un èxit i és que, segons els organitzadors, s'han venut més de 60.000 tapes, la xifra més alta registrada fins ara. Èxit de la quarta edició del Tapa en Tapa, la ruta per les tapes de Terrassa, segons el Gremi d'Empresarial d'Hostaleria de Terrassa, que ha venut més de 60.000 tapes, la xifra més alta de les quatre edicions. Jo crec que és una ruta que ja fa 4 anys que està consolidada a la ciutat i que aquest any ha acabat d'arrelar molt profundament amb un èxit de participació per part dels bars i amb una clientela molt contenta i que ha anat fent. Com el Belle Epoque a la plaça del Vapor Ventalló, que en poc més d'un mes gairebé han despatxat 2.000 tapes. Un dels secrets de l'èxit és l'elaboració de la tapa que serveix de presentació del local i per donar-se a conèixer la ciutat. Pues hacemos un merengue de manzana, ¿vale? Es agua de manzana con clara de huevo en polvo, la montamos como un merengue y luego si ven allí al fondo hay un deshidratador, montamos como si fuera el pan Bimbo y luego lo secamos 24 horas. Cuando está seco hacemos un relleno tradicional de atún, mayonesa, huevo duro, lechuga, lo rellenamos y lo marcamos en la plancha, ¿no? Para nosotros era un éxito y realmente lo importante de esto era darnos un poco a conocer, ¿no? Entre els clients hi ha d'autèntics especialistes que, seguint el màxim nombre dels 65 establiments que hi han participat, puntuen la millor degustació. És el quart any que es fa la campanya aquesta i penso que va molt bé per Terrassa perquè dona a conèixer molts locals de tot Terrassa que potser no hi haguessis anat mai
dona a conèixer els locals, es veu el nivell que hi ha de tapes, que és bastant alta. Al rovell de l'ou, a la Rasa, han arribat a les 3.000 racions d'una acurada proposta basada en el Virgínia amb un farciment de gambes, pernil i beixamel. I al final vam buscar per aquesta etapa, que té molta preparació, però a l'hora de servir-la és molt ràpida i, bueno, i a més logísticament, no, doncs ens va molt bé. El de tapa en tapa tornarà abans de l'estiu de l'any que ve. Mentrestant, es pot repetir la consumició en aquells locals que les tapes han permès descobrir. Més coses. Aquest dissabte s'ha celebrat finalment la Fira d'Entitats per la Igualtat. El certamen vol donar a conèixer la feina que fan diferents associacions de la nostra ciutat, una tasca destinada a fomentar la igualtat entre dones i homes. Es va passar del setembre al juny per evitar el mal temps, però les pluges del cap de setmana passat van obligar a aplaçar la Fira d'Entitats per la Igualtat. Aquest dissabte el temps ha donat treva i el sol ha lluït amb tanta força que fins i tot algunes activitats s'han escurçat per la calor. 24 entitats de la ciutat han instal·lat la seva parada al Raval de Montserrat per donar a conèixer la seva tasca i contribuir en la lluita per la igualtat de gèneres. Fem una a l'any és poc, crec, perquè el que fa la dona, desgraciadament ja sabem que encara és massa invisible. S'ha de visibilitzar tota la tasca que fa la dona, que és molt important. De fet, és la meitat de la tasca que es fa al món i desgraciadament no se la valora prou. I precisament fem aquestes fires i aquestes mostres per donar a conèixer a la ciutat, doncs, aquesta tasca tan important que aporta la dona a la ciutat. Davant del mercat, un escenari i una catifa han acollit les diverses activitats de gimnàstica per a mares i nadons, pilates, abdominals, aeròbic o Bollywood i l'arribada de la marxa nòrdica. Totes les classes eren gratuïtes, però es demanava que els participants col·laboressin aportant aliments pel rebost. L'estand del Cap Sud ha ofert consells sobre la dieta equilibrada i ha realitzat testos del risc de diabetis, presa de la tensió arterial o mesures de l'índex de massa corporal a totes les persones que s'hi acostaven. La Ràdio Municipal de Terrassa ha fet un programa especial en directe amb motiu de la fira des del Raval. Per la taula de la presentadora Mariona Tomàs hi han passat presidents d'associacions i experts en temes d'igualtat. I també els expliquem que Teresa Forcades s'ha fet una xerrada a Terrassa. La monja benedictina està visitant diferents pobles i ciutats de Catalunya. La seva intenció és presentar i difondre el projecte polític per impulsar un procés constituent. Una iniciativa que ha engegat conjuntament amb Arcadi Oliveres. A Terrassa, l'acte ha estat organitzat pel grup d'opinió dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, una presentació que va congregar centenars de persones a la plaça del Vapor Ventalló. En la seva intervenció, Forcades ha parlat de la dicotomia entre la llibertat que ofereix el capitalisme i la igualtat que propugna el socialisme, tot plegat per acabar criticant l'actual model financer. I com és habitual cada dilluns, temps ara per ocupar-nos de la informació esportiva i ho fem, com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. I avui em sembla que amb atletisme, amb la cursa de la campana, però amb waterpolo i amb aquesta cara nova que ha presentat el Club Natació Terrassa, el primer equip masculí, cara nova i reconeguda. Sí, sí, Iñaki Aguilar, un jugador que l'hem pogut conèixer una miqueta més a fons com és ell en l'entrevista que ens va concedir aquí en el Terrassa Vallès, però abans fem un apunt d'hoquei herba d'aquesta World League que s'està disputant a Rotterdam, Bèlgica. Havia estat darrerament un obstacle per la selecció espanyola, però aquesta tarda el combinat de Salva Indurain a un gol del legarenc David Alegre. Amb aquest resultat, Espanya acaba tercera del seu grup i en quarts de final, on es jugarà la classificació pel Mundial, s'enfrontarà probablement a Nova Zelanda, que avui també ha empatat amb la Índia. Més coses. Després d'aquest partit d'hoquei, parlem de waterpolo i del fitxatge del Club Natació Terrassa d'Iñaki Aguilar. El porter té fam de títols. Després de guanyar-ne uns quants amb el Barcelona i el Sabadell, vol portar el Natació el més amunt possible. Compromís i professionalitat per fer créixer l'equip i l'entitat. Iñaki Aguilar arriba al Club Natació Terrassa amb la màxima ambició. Està acostumat a guanyar títols, ni més ni menys que 3 lligues, 5 copes del rei, una Supercopa d'Espanya i una Copa Lent amb el Club Natació Barcelona i el Club Natació Sabadell, els seus dos equips en la seva trajectòria professional. Tot i comptar amb altres ofertes, el porter internacional no ha dubtat gens a l'hora d'acceptar l'opció garenca per portar el Natació al més amunt possible.
Voldré sempre que vagi a una competició, sigui la Copa o la Lliga, és aspirar al màxim i intentar agafar un títol, i per mi seria un repte molt important. El fet diferencial d'estar aquí al Terrassa primer va ser el tema esportiu, que em tirava molt la filosofia del Terrassa, del treball de cantera. A més, els conec molt bé els jugadors, són jugadors molt competitius i amb molt de caràcter. I després també la vessant més professional, diguéssim, que em donava l'oportunitat de seguir creixent com a psicòleg. Aguilar ve a cobrir la baixa d'un altre gran porter, Michel Diakonov, però diu que se sent preparat perquè l'absència del polonès no es noti. Confio molt en mi i la pressió me la ficaré jo mateix, i el que vull és demostrar que sóc un gran porter, que paro i que puc fer créixer el Terrassa, i ja està. Després el Diakonov és un gran porter, segur que tindrà 1.000 ofertes i no li faltarà equip. I el que vull és seguir demostrant-me a mi mateix i a la gent de Terrassa que han fet bé apostant per mi. Amb la contractació d'Aguilar i les baixes que està patint el Club Natació Sabadell, el Natació és l'aspirant al títol. Aspirant perquè el porter barceloní creu que l'Atlètic Barceloneta serà de nou el rival a batre. Tot i això, creu que el seu nou equip està preparat per aquest repte. Jo crec que sí, perquè les línies importants del waterpolo, que són marcador i boia, i el porter, crec que estan ben cobertes, i després la gent de l'exterior també té bon llançament, són intel·ligents a l'hora de jugar. Jo crec que és un equip molt compacte i molt ben cobert. Durant els propers dos mesos, Aguilar desconnectarà del Club Natació Terrassa per pensar només en la selecció espanyola, ja que ha de disputar els Jocs del Mediterrani i el Campionat del Món de Barcelona. L'objectiu, com no, continuar ampliant el seu palmarès internacional. Doncs bé, Iñaki Aguilar ja es troba a Mersin, Turquia, escenari aquest any dels Jocs del Mediterrani, últim test de la selecció espanyola de waterpolo abans del Mundial de Barcelona. El nou porter del Club Natació Terrassa, però no serà l'únic representant del club agrenc. Ricard Alarcón ha entrat en la llista de 13 jugadors que ha inclòs Rafa Aguilar per afrontar aquests Jocs del Mediterrani. Alarcón, doncs, confirma la seva progressió en entrar en aquesta convocatòria formada per jugadors experimentats i d'altres d'una nova fornada que s'han de convertir en el futur de la selecció. Aquesta llista, però, no és definitiva de cara al Mundial d'aquest estiu, ja que els que no han viatjat a Turquia continuen treballant al CAR de Sant Cugat. Parlem d'atletisme, concretament d'una cursa de muntanya que té molta acceptació, la cursa de la Campana de Vacarisses. Ahir, 500 corredors van participar en aquesta prova, que era al mateix temps Campionat de Catalunya. Èxit total de participació a la 6a edició de la cursa de la Campana de Vacarisses, celebrada aquest diumenge, que aquest any era també Campionat de Catalunya de curses de muntanya. Un total de 500 persones han pres part en la sortida d'aquesta exigent prova, que transcorre durant prop de 15 quilòmetres per pistes i corriols del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac, i amb un desnivell acumulat de 900 metres. En categoria masculina, el vencedor ha estat Samir Aitbushamani, corredor de la Universitat del País Basc, que ha passat primer per meta amb un temps de 56 minuts i 54 segons. La primera vez que me hago una carrera de montaña y me ha salido bien y estoy bien. Y de todos los modos he hecho la carrera muy bien porque soy de un pueblo de montañas en Marruecos también. Y desde pequeño hago entrenamientos en montañas y por eso que sabía que lo voy a hacer muy bien. El guanyador de la mitja marató de Terrassa de l'any passat ha tret més d'un minut i mig al segon classificat, Pol Guillén, del Futbol Club Barcelona. Tercer ha finalitzat Pere Ordóñez, de la Joventut Atlètica Sabadell. Tots tres corredors han ocupat el mateix esglaó del podi en el Campionat de Catalunya. En categoria femenina no hi ha hagut sorpreses i Mònica Ardit s'ha fet amb el triomf amb un temps d'una hora i 11 minuts i 38 segons. La corredora de Vacarisses, gran especialista d'aquesta disciplina, ha guanyat les 6 proves de la cursa de la Campana disputades fins ara. I molt satisfeta, la veritat. A més, el fet de córrer aquí amb tots els companys i companyes del Vacarisses Corre i amb tota la gent que ens trobem cada any, doncs molt contenta. A més de 3 minuts ha arribat Niam Nihui, de l'Aurun, i ha completat el podi a l'Amel Kakadi, del Medisles Lleida. Les medalles del Campionat de Catalunya han correspost a Ardit, Or, El Cagdi, Plata, i Sílvia Gironès, del Cornellà Atlètic, Bronze. Doncs aquí hem vist a Mònica Ardit, el més alt del podi, i això que era una cursa Òscar,
on hi van participar 500 i perquè van haver de tancar inscripcions perquè la demanda era altíssima, és a dir, en dues setmanes va tancar les inscripcions per aquesta cursa, si no, hauria anat més de 500. Les imatges semblava una cursa bastant... exigent. Bastant exigent. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bona setmana, i ens retrobem divendres aquí mateix al plató de Canal Terrassa. Que vagi bé. Adéu. Minyons i Castellers de Terrassa han actuat aquest diumenge a Barcelona. Les dues colles fan les últimes actuacions abans de Festa Major i sembla que aquest any tant Minyons com Castellers arribaran en plena forma. Les dues colles castelleres terrassenques han actuat aquest diumenge a Barcelona. Els Minyons ho han fet a la plaça de Sant Jaume en la diada del 44è aniversari dels Castellers de Barcelona, compartint l'actuació amb els Castellers de Sabadell. Després dels pilars d'inici, els Malva han començat amb un 4-8 amb el pilar, el cinquè que fan aquest 2013. En la segona ronda han descarregat el segon castell de nou de la temporada. Ha estat un 3-9 en folre, el mateix que van fer la setmana passada a Valls. Per acabar les tres rondes reglamentàries, un 2-8 en folre. Al torn de pilars, els Minyons s'han atrevit amb un pilar de 7, que només han pogut carregar. Per acabar l'actuació, han aixecat 4 pilars de 4. També han actuat a Barcelona els Castellers en la sisena trobada castellera del barri del Fort Vienc. Després dels dos pilars de 4 d'inici i d'un 5 de 7 descarregat, els Blau Turquesa han fet un intent desmuntat de 4 de 8. L'activitat l'han reprès completant un 4 de 7 amb l'agulla i un 3 de 7 en tercera ronda. Per cloure l'actuació, han aixecat un pilar de 5. Amb els Blau Turquesa també han actuat els Castellers de la Sagrada Família i els Moixiganguers d'Igualada. En els propers dies, les dues colles terrassenques intensificaran els assajos de cara a les actuacions de dissabte i diumenge de Festa Major. Abans, per Sant Joan, els Castellers seran a la Festa Major d'Olesa. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que les notícies continuen a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit, que descansin.